M'han dit que hi viuen molts animals al Parc de l'Agulla. I jo no en veig cap. Quan busquem animals, sempre pensem en els més grans, però sembla que hi ha molts insectes i bestioletes ben curiosos d'observar. Veure els animals sempre és interessant i a vegades busquem animals molt grans, no? Busquem ocells, busquem mamífers. I en canvi els insectes són molt petitons, però si t'asseus al terra un moment i et poses a mirar, de seguida veuràs una formigueta, un escarabat de Sant Antoni, una màscara. Sempre trobaràs diferents insectes que van per allà voltant i que si t'hi pares una estona et pots fixar fins i tot en què fan, no? Si estan anant a buscar menjar, si estan construint un niu. Amb l'activitat d'insectes i bestioletes, amb els xics el que fem és primer de tot saber distingir els insectes d'altres tipus d'animals, com són mamífers o com són aus, però també d'altres artròpodes, com són els aràcnids, per exemple. Llavors el que fem és sortir a caçar insectes, vigilant de no fer-los mal, els que fem amb un salabret i els posem en petites caixetes i llavors els observem amb una lupa i els intentem identificar, posar-los nom. També són molt importants en si per tot el nostre entorn. De fet, si no hi haguessin insectes no podríem viure. Saps que mengem fruites, mengem fruits, tot el que ve d'una flor, els principals pol·linitzadors són insectes. Si no hi haguessin aquests insectes, probablement no tindríem ni fruites, com préssecs, com pomes, però tampoc tindríem ni tomàquets, ni albergínies, ni pebrots. Tot allò que ve d'una flor probablement no es podria pol·linitzar. També tenen una altra funció molt important, que és que descomponen totes les restes que van a parar al terra. Tenen una eina que fem servir, serveixen com d'eina a vegades per les persones perquè ens serveixen per saber la qualitat de l'entorn on es troben. Es fan servir molt amb l'aigua, els macroinvertebrats, alguns insectes que viuen en l'aigua ens indiquen la qualitat de l'aigua. Et proposem fer de científic o científica i que investiguis quins petits animalons viuen prop de casa teva, pel carrer o a algun parc proper. Fes-ne fotos, dibuixa'ls i explica com són. Tot buscant insectes i bestioletes pel vostre entorn, us adonareu que moltes vegades veieu els mateixos, però a vegades també en trobeu algun de diferent. Fotografiar-lo i intentar-lo identificar sempre pot ser divertit i molt interessant. L'aigua és el camí. Trobaràs tallers, activitats i més informació a parcdelasèquia.cat.